Soc Jordi Rius, membre de l'empresa Rius d'Or, productor d'oli d'oliva verge de la Fatarella. Al poble tenim un microclima molt especial gràcies a l'altura que ens trobem. Hiverns freds que ens permet collir les olives i el seu punt òptim i transportar-les fresques i sanes al petit molí propi. Ens caracteritzem en aconseguir uns olis amb un gran potencial en boca aroma, verds, amargs i picants, la qual ens permet oferir un ampli ventall per maridar els plats de casa nostra. Elaborem 4 varietats diferents d'oli: l'arbequina, l'empeltre, picual i fulla de salsa. Tenim certificacions del CCPAE de producció ecològica, producció integrada, producció a proximitat i a benvinguts a pagès. Dia a dia hem continuat amb l'esforç, compromís i sacrifici dels nostres pares i avis, la qual cosa ens permet aconseguir diferents reconeixements a nivell comarcal, Terres de l'Ebre i de Tarragona. El nostre oli parla de les nostres arrels. A la Fatarella, consum local.